Bon dia. Avui vaig verd per semblar una carxofa. I d'on venen les carxofes? Doncs venen del meu jardí. Aquí tenim una carxofa. La carxofa, etimològicament, té dues parts. Carxofa. Xofa ens ve d'una arrel persa que era xop, que volia dir pal, perquè una de les característiques de la carxofa és que té aquesta llarga tija i a través de l'àrab, que va ser xuf, ens va arribar a nosaltres en aquest xofa, però xofa seria el pal. I d'on ens ve el car? Doncs també passant per la mateixa paraula, pel persa i per l'àrab, ens ve d'una arrel indoeuropea, que era exactament igual, car. I què volia dir car? Car volia dir pedra o una cosa dura. I d'aquí va anar evolucionant cap a espina, que és el sentit que va agafar en persa inicialment, quan va anar evolucionant, perquè les carxofes punxen, perquè de fet és un card, i els cards punxen. La carxofa ja no punxa tant, ha anat evolucionant, però té aquesta característica, i per això que era un pal d'espines, un card, en definitiva. Doncs aquest card ens ha arribat en català a través de la paraula aquesta, que ja era així en àrab i en persa. I de qui ens ve la carxofa? Doncs anem a tallar aquesta xofa, que seria el pal, i aquí tenim aquesta carxofa, amb aquest origen tan maco. De fet, en indoeuropeu hi havia una altra arrel molt semblant, que no era car, sinó cars, que volia dir rascar, fregar. Aquest cars és el que ens ha donat cart a nosaltres. Per tant, la planta que punxa podria ser que tingués un punt de connexió, no? Perquè, en definitiva, de fet, el nom científic de la carxofa és Cinara cardunculus, perquè és un card cardunculus, no? I aquest cars, que en indoeuropeu volia dir rascar, també ha donat en anglès harsh, que vol dir aspre. Per tant, d'alguna manera, un card i harsh, en anglès aspre, tindrien el mateix sentit. I en anglès, carxofa, però, es diu artichoke, que pot semblar que no té res a veure, però de fet el mateix origen que carxofa, solament que passant pel provençal, per l'italià, pel francès, i finalment ha donat aquesta expressió una mica que pot sonar diferent, però que té el mateix origen. Avui me la menjaré! I aquí és on ha acabat aquesta carxofa. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!